Uns 40 alumnes del Centre d'Estudis Politècnics han visitat el restaurant Farga per conèixer de prop com funciona el negoci. També han pogut escoltar les experiències d'altres comerciants del barri de Sant Gervasi Galbany. Pots agafar idees de les que t'han explicat, sobretot en plan de que mai deixis de lluitar pel que tu vols, que facis el que t'agradi. No és la típica empresa que comença des de dalt de tot, és una persona normal del carrer que té un somni o alguna cosa que vol fer i arriba aquí i ens ho explica nosaltres, que som estudiants i podem aconseguir-ho. Últimament estàvem així amb això de troba i no sé què, que estàvem una mica ensorrats tots i ens ha anat bé, ha sigut com vitalitat i dir vinga, que sí que es pot i que no està tan malament la cosa. 65 escoles participen en el projecte El comerç i les escoles, una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona per tal d'apropar el comerç de proximitat als joves. Els petits, doncs, perquè comencin a valorar doncs, el que tenen, no? Els comerços del voltant, i els grans una mica fins i tot per donar-los una possible orientació professional i de fet, el conjunt, per dignificar també doncs, una mica la professió de comerciant, no? Que pot ser una sortida laboral per ells també. Per als comerciants aquesta també és una oportunitat per donar-se a conèixer i sobretot explicar la seva experiència a possibles noves generacions. És extraure'ls del que és la classe diària i portar-los a la realitat, no? I d'intentar motivar-los i de deixar-los o fer-los escollir un futur, no? Jo les explico durant els 23 anys que hi ha anat vivint noves vivències el que s'ha de fer. Des que va començar ara fa 4 anys, la iniciativa El comerç i les escoles ha permès a molts estudiants posar un peu al món del comerç de proximitat.